Hola, volia presentar-vos algunes reflexions sobre el moment que estem vivint. Des de fa uns anys estem vivint un procés d'innovació educativa, un procés que ha estat molt fèrtil, molt divers, amb un gran impacte mediàtic també, i que en algun moment en Jaume Carbonell va batallar amb el nom de la tercera primavera pedagògica. De canvis hi ha de molts tipus. Hi ha canvis que són més superficials, d'altres que són més profunds. N'hi ha que afecten la totalitat d'un sistema o d'altres que només afecten algunes escoles. Jo penso que el canvi que hem estat vivint és un canvi que s'ha centrat sobretot en àmbits dels espais, en temes pedagògics, cap a una pedagogia més activa i en aspectes d'organització, l'organització del dia a dia. Diria en general que el canvi ha intentat respondre preguntes més del tipus què canviem i com ho canviem, que no pas preguntes del tipus per a què volem aconseguir i des d'on determinem allò que volem aconseguir. Ha estat un procés interromput per la pandèmia que des de la seva aparició ha implicat la dedicació de moltíssima energia en les escoles i ha dificultat certes dinàmiques i certs processos de reflexió entre el professorat. Ara ens trobem en aquests inicis de curs, no? En un moment de tardor. La tardor a vegades és un moment per recollir fruits, però també és un moment en el que les fulles de molts arbres cauen i s'inicia un procés de transformació, un anar cap a dintre que culminarà en un moment de nodrir de nou la terra perquè torni a aparèixer un nou cicle de floració. Hi haurà escoles que en aquest moment encara necessitaran dedicar molta energia a fer front a les situacions de la pandèmia, però potser també hi ha educadores, educadors i escoles per als quals és un moment adequat per aprofundir. I aprofundir què significa? Des del meu punt de vista, almenys tres aspectes. Aprofundir en preguntar-nos què és essencial, què és allò essencial que volem aconseguir i per què determinem això. Aprofundir en quines qualitats humanes volem que les criatures desenvolupin i, per tant, quines qualitats humanes hem d'anar desenvolupant nosaltres també. I a partir d'aquí, sí, preguntar-nos com ho fem, amb quins recursos, amb quina temporalitat, amb quins materials, etc. Per tant, és un procés d'incloure també en aquestes reflexions el per què, el per a què i el qui. Determinar allò que és essencial, d'alguna manera, és, com us deia, fer-nos aquestes preguntes. I en general el sistema educatiu conviu en tres grans respostes a la pregunta de quin és l'objectiu del sistema educatiu i des d'on determinem això. Hi ha un col·lectiu de persones, que és el grup hegemònic, almenys a nivell de poder, que determinen que l'objectiu de l'educació és sobretot preparar els infants i els joves perquè desenvolupin una sèrie de competències per incorporar-se al món laboral i d'alguna manera sostenir així el sistema econòmic que crea el sistema educatiu. Després hi ha una resposta alternativa, que és que la funció principal del sistema educatiu és afavorir un procés de transformació, és aconseguir una major equitat social, és aconseguir persones empoderades per millorar la societat. I després hi ha una tercera resposta, més minoritària, que considera que l'objectiu principal del sistema educatiu és afavorir que les criatures esdevinguin més sàvies, més madures, és el creixement humà. Quan jo estudiava psicopedagogia, recordo haver llegit que quan es determinen els currícula escolars, els documents oficials, qui ho fa es planteja 4 fonts d'informació. La font sociològica, que d'alguna manera respon a la pregunta què necessita o què necessitarà la societat en el futur i en base a aquesta resposta es prenen certes decisions. Cal més hores de matemàtiques o d'habilitats científico-tècniques o de llengües estrangeres, etc. La font psicològica, que dona resposta a preguntes del tipus com aprèn un infant, quines són les diferents necessitats en diferents etapes del desenvolupament, com han de ser, per tant, aquests processos d'ensenyament i d'aprenentatge. La font pedagògica, que recull tot el volum de sabers acumulat al llarg de la història de la pedagogia, que ens parla
de l'organització del dia a dia, del que sigui, no? De propostes pedagògiques, de les dinàmiques del grup, etc. I la font epistemològica, que dona resposta a la pregunta quins sabers han de formar part dels currícula escolar i de quins àmbits, no? Per exemple, les matemàtiques sempre han format part dels currícula escolars, però la psicologia o la filosofia, en certes edats, en les edats més petites, no han format part d'això. I això, d'alguna manera, és determinat per aquesta font epistemològica. Però hi ha una font que és sorprenent, que no està mai explicitada en el currículum escolar. I a mi em sembla que és la més important de totes, que és la font filosòfica. La font filosòfica ens dona una perspectiva àmplia i intenta donar resposta a preguntes del per què, des d'on determinem quins són els objectius de l'escola. Hi ha tot un conjunt de sabers, a aquestes alçades del segle XXI, que ens parlen de quina és la naturalesa de la realitat, què és la vida, quins són els objectius de la vida, i l'ésser humà és un organisme viu. Com són els diferents estats de consciència d'una persona sana? Com és una estructura d'una personalitat d'una persona sana? Com es donen els processos, diversos tipus de processos d'aprenentatge? Com es produeixen els canvis en els sistemes socials? Aquesta font filosòfica és la base per poder després determinar quins són els objectius de l'educació. Si no explicitem aquesta font filosòfica, si no ens fem aquest tipus de preguntes, aleshores és molt probable que els sistemes educatius bàsicament siguin una reproducció del que han estat fins ara. Des del punt de vista de l'educació viva, els objectius de l'escola són 4, en base a les respostes que nosaltres ens donem a aquestes preguntes anteriors. Afavorir que els infants aprenguin a viure, i l'aprendre a viure entenem que és tot allò que té a veure amb les relacions, aprendre a relacionar-nos. Viure és relacionar-nos amb un mateix, amb els altres, a gestionar les nostres emocions, a desenvolupar les diferents dimensions corporal, física, energètica, emocional, relacional, cognitiva de l'ésser humà, a construir una autoestima sana, a poder abandonar l'autoestima en etapes posteriors, a desenvolupar una sensibilitat per qualsevol procés de vida, per al medi ambient, per a les desigualtats socials, a desenvolupar tota una sèrie de qualitats humanes adaptatives. El segon gran objectiu del sistema de l'escola és afavorir que els infants entrin en contacte amb mons que desconeixen. Jo entenc l'escola com una obertura de portes, a través de portar el món a l'escola, a través dels tallers, a través d'anar d'un moviment de fora cap a dintre, perquè els infants vagin descobrint el món, acompanyar-los en aquest descobrir el món. El tercer, aquest objectiu és afavorir un moviment de dintre cap a fora. És un moviment d'escolta, de silenci, de percepció, de percebre com estic, què necessito, i de desenvolupar aquesta capacitat d'accionar, que implica un inici, que implica un sostenir un esforç davant de les dificultats i implica un tancament, un procés de digestió, de reflexió. Tot aquest moviment de dintre cap a fora. I per últim, per a nosaltres l'escola té com a objectiu també ajudar els infants a desenvolupar una sèrie de codis culturals, de competències, una sèrie d'habilitats que necessitaran per incorporar-se en l'entramat social en el qual han nascut. Totes aquestes reflexions no són estèrils en absolut, són la base perquè després puguem posar una mica d'ordre i de sentit al que fem en el dia a dia. Jo a vegades vaig per a les escoles i veig molta confusió. Per exemple, hi ha escoles en què hi ha una franja horària en què els acompanyants posen 4 propostes sobre les taules i els infants han de triar una de manera obligatòria i portar-la a terme i això ho anomenen ambients. Hi ha escoles en què els infants durant almenys una franja horària poden desplaçar-se dintre dels espais de la seva comunitat, espais preparats i ambientats, i fer l'activitat que vulguin fer en un moviment de dintre cap a fora. I això ho anomenen ambients. Clar, les dues realitats són molt diferents. La primera és un moviment de fora cap a dintre, que jo anomeno tasques obligatòries diversificades. La segona és un moviment de dintre cap a fora, que jo anomeno activitat autònoma en els ambients. Per tant, saber què volem aconseguir, quin és l'objectiu que volem aconseguir amb aquella franja horària, és necessari
per veure si estem donant les possibilitats perquè s'acompleixin els objectius que ens marquem. Si no, ens podem trobar en què diem certes coses però que després no estan passant. Per exemple, podem dir que afavorim amb el moviment de dintre cap a fora quan en realitat la major part de les vivències són vivències dirigides i conduïdes des de fora. O un altre exemple, com treballem per projectes. No? Veig, per exemple, que hi ha escoles que en l'etapa d'infantil estan aplicant el mètode ABP, un aprenentatge basat en projectes dirigit totalment des de fora per part de l'acompanyant, dels educadors, que és una metodologia pensada per la secundària, per la universitat, però que potser no té tant de sentit amb els infants més petits. No? I pensem, en canvi, que estem afavorint un moviment de dintre cap a fora. O també observo que hi ha confusió, per exemple, en l'acompanyament emocional. No? Hi ha una confusió entre el que és l'acompanyament de l'afectivitat, que és tot allò que fem en acompanyar la situació que s'està donant aquí i ara, que sobretot té com a objectiu observar, cuidar i acompanyar, de l'educació emocional, que és un currículum que anem desenvolupant perquè els infants vagin desenvolupant una sèrie d'estratègies, d'habilitats, etc. Com que són realitats molt diferents i a vegades, per exemple, estem volent que els infants reflexionin sobre què han viscut, com ho han viscut, prenguin consciència, etc., en un moment en el que ara no toca, perquè no hi ha disponibilitat, perquè hi ha molta emocionalitat, perquè el que toca ara és acompanyar l'afectivitat. No? El que tracto de dir-vos és que hi ha tota una sèrie de reflexions que són prèvies per poder després posar una mica d'ordre i posar-nos d'acord en el què estem fent, per què ho estem fent i què volem aconseguir amb això. Un altre element que em sembla important, a part d'allò essencial, és quines qualitats humanes volem que els infants vagin desenvolupant i quines qualitats humanes hem d'anar desenvolupant també els acompanyants si volem que els infants desenvolupin aquestes qualitats humanes. No? En relació a l'experiència, en relació a la gestió de les emocions, a l'estat energètic, en relació a com estem amb els altres i en relació als processos cognitius i de gestió de l'atenció. Superimportant, com acompanyem els infants a aprendre a gestionar la seva atenció, perquè el que vivim i el com signifiquem allò que vivim té molt a veure amb el tema de on portem la nostra atenció. I per últim, em sembla important també reflexionar sobre els processos de canvi. Els processos de canvi individual són molt complexos i els col·lectius molt més encara. I hi ha molta investigació feta. Per tant, encetar un procés de canvi en una escola és molt complex. A mi a vegades em ve la imatge de com seria de complex transformar un transatlàntic que està en ple funcionament i a vegades amb una tripulació que encara no s'ha posat d'acord de cap a on ha d'anar i com ha de ser aquest canvi. No? És extremadament complex i és molt important reflexionar sobre quines són les condicions que hem d'anar garantint que es donin mínimament perquè aquests processos de canvi siguin constructius. I constructius significa que tinguin com a resultat una unió de l'equip, una cohesió de l'equip en una direcció determinada. Perquè si no els processos de canvi poden ser molt frustrants, poden ser esgotadors i poden separar més que unir. Per tant, poder reflexionar sobre aquestes condicions que estan molt estudiades per generar processos de canvi em sembla també important. I per això, aquest curs escolar, encara havent de fer front a temes de la pandèmia, potser no és un any per encetar canvis molt grans, no? Però potser sí que és un any per anar nodrint, no? Per anar cultivant, per anar reflexionant sobre aquests aspectes. I si us interessa, des del CAIEP oferim tot un seguit de formacions amb aquesta perspectiva. No només amb la perspectiva del com ho fem i què hem de canviar, sinó per què ens plantegem aquests canvis, des de quines motivacions, des de quina idea d'infància, d'aprenentatge, d'educació, del sentit de la vida, i a partir d'aquí quins objectius determinem i quines qualitats humanes hem d'anar desenvolupant nosaltres, perquè nosaltres som l'eina principal per acompanyar aquests processos de canvi. Si us interessa, en la pàgina web del CAIEP
Doncs teniu aquesta informació de les formacions i de les activitats que organitzem. I res més. Us desitjo que tingueu una tardor plena de possibilitats de transformació i de comprensions. Adéu.